Chocolate Glock. Salud, Power Fitness. Un estiu al poble explorant l'inexplorable, pujant totes les muntanyes i veient tots els rius. Sunset Collector, Freedom Addiction. Wow, wow, wow. No crec que m'avorreixi, però bueno, sempre seré a temps d'agafar el tractor. No crec que m'avorreixi, però bueno. El tema és que no m'avorreixo mai, ha ha ha, perquè sempre tindré la pintura i la música. Són les meves armes, són les meves armes per lluitar la realitat. Estic aquí mega tranquil, estic aquí escrivint i mirant al cel. Trec el cap per la finestra, veig el món sec i penso, joder, ara està una mica ennuvolat però no passa res, perquè sé que demà sortirà el sol un altre cop.